Molt bé, bon dia. Moltíssimes gràcies per ser avui aquí, per poder escoltar i espero que debatre. Avui els ha tocat un moderador que intentarà que vostès participin activament. Jo crec que des del centre d'estudis no sabien el que feien quan em van convidar a moderar aquesta taula. Què hi fa una persona amb formació de biòleg moderant una taula amb els... amb persones amb uns coneixements a nivell de dret, a nivell de l'àmbit econòmic, amb unes experiències tan diverses. Per tant, interpreto que la meva funció és aportar diversitat avui, a veure com podem fer que hi hagi molta participació, perquè si no, o bé ens agafarà una depressió els que estem aquí en aquesta part, volem dir que no hem sabut captar el seu interès, o bé que ja ho sabien tot, cosa que em sembla que sempre serà enriquidor amb la participació. Molt bé, doncs per començar farem el següent. No sé si m'alegraran les persones que hi ha aquí a la taula, però els plantejaré una presentació una mica diferent. I en quin sentit? Joan, que serà Joan Domènech Abad, serà la persona que començarà les intervencions. En Joan és llicenciat en dret i gerent territorial de Barcelona Ciutat, Hospitalet de Llobregat, del Departament de Justícia. Començo per la gent del Departament de Justícia amb qui tinc més confiança i així les persones que no em coneixien podran preparar-se una miqueta. Hauries de fer el següent. Hauríeu de fer cadascú de vosaltres, sisplau, el següent. Per motivar que no ens abandoni ningú durant aquest matí, com si féssim una piulada del Twitter, 140 caràcters. 140 caràcters per dir la teva visió que avui aportaràs, l'aportaràs des de l'òptica. És a dir, què fas a la teva feina, la teva experiència professional que avui... serà interessant l'aportació que ens faràs en l'àmbit del que avui anem a parlar, que ho teniu aquí a la pantalla, que és l'administració de justícia i el seu impacte econòmic. Per tant, 140 caràcters, una piulada des del teu punt de vista professional i després la segona piulada perquè s'han de quedar a escoltar-te. Déu-n'hi-do, el director de serveis. Déu-n'hi-do. Va, assumim el repte. Potser sorprèn, deixa'm fer un petit, també, una piulada, que el gerent territorial, que és una, per definició, i per acció, i per experiència, és un espai de trinxera absolut, tinguem l'oportunitat, per mi ha estat una oportunitat, de fer una certa abstracció en el que és la dimensió econòmica, l'impacte econòmic de l'administració de justícia. A partir d'aquí, la piulada. L'administració de justícia té un camp importantíssim, extraordinari, per recórrer en termes de millora, en termes de millora contínua, en termes d'excel·lència, per assolir una fita, que és la màxima eficiència possible en l'administració de justícia vers la societat i que alhora és un element clau. És l'altra cara de la moneda de l'eficàcia de l'administració de justícia. Normalment s'han contraposat, no sé si m'he passat ja els 140 caràcters. Sí? No puc retuitejar. Ja veieu que el Joan ens escriurà un llibre si continua així. Per tant, següent, Adoració Tellado és la subdirectora general de suport judicial i coordinació tècnica del Departament de Justícia, persona formada en l'àmbit econòmic i també el mateix. Va, dues piulades des de la teva òptica de la feina que fas, aquesta aproximació a l'impacte econòmic de l'administració de justícia i sedueix una mica a les persones que ens escolten. Senzillament i de forma molt breu, com pot ser? Com pot ser que fins avui no hàgim tingut un debat i una taula rodona que no toqués aquest àmbit econòmic? Com bé ha dit el director, jo vinc de la llicenciatura en Ciències Econòmiques. Allà ja estudiàvem la repercussió de les lleis en aquest àmbit. I l'administració de justícia, com no ha d'afectar garantir la seguretat jurídica dels ciutadans i les empreses? Ho deixo aquí. Perfecte. Moltes gràcies, Dora. Continuem. En Ramon Daví, que és el vicedegà de l'Il·lustre Col·legi de Procuradors dels Tribunals de Barcelona i amb una visió, per tant, doncs ja des d'un altre àmbit. També va, les dues piulades. Val, doncs bon dia. Bon dia a tots. La primera, cal saber transmetre la idea de que la justícia ens interessa a tots,
perquè fins i tot aquells que mai hauran d'acudir a un tribunal en reben les seves conseqüències econòmiques. I des dels procuradors, la segona, com ho vivim? Bueno, la segona piulada seria, has dit que deus escoltar la meva intervenció, que diré moltes coses interessants. Perfecte, moltes gràcies, Ramon. Ja està bé, no? O sigui, que hi ha plena llibertat d'anar fent els enllaços. I en quart lloc, en Rodolfo Fernández Cuellas, doctor en dret i advocat, assessor de l'Associació Catalana d'Executius, Directius i Empresaris, ACEDE, per tant, un àmbit també diferent, però que ens pots fer una interessantíssima reflexió, entenc. Moltes gràcies. Bueno, gràcies a tots els organitzadors per convidar-me. Jo, com a tuit, diria que la justícia, penso, l'administració de justícia i el marc jurídic empresarial, o sigui, aniria una mica més enllà, doncs necessiten d'una reforma en profunditat. Penso que necessiten d'una gran reforma, crec que és la gran assignatura pendent, i penso que ens podem fixar en exemples internacionals per intentar introduir realment conceptes d'innovació, pensant que les empreses, i avui parlem del teixit productiu, són les que gaudeixen i eventualment també inclús pateixen la tasca que fem tots els que som operadors de l'administració de justícia, ja sigui com advocats, com a procuradors, etc. I evidentment els advocats la vivim dia a dia, és a dir, els advocats la vivim des d'una visió completament diferent fins i tot que la poden viure els propis funcionaris i fins i tot els procuradors, però els procuradors estan contínuament dintre de l'administració de justícia de forma permanent i veuen menys el client final, i nosaltres veiem el client final i hem de donar explicacions al client final de tot el que està passant, doncs tenim una visió en aquest sentit dual, no? Veiem el client final i veiem exactament el que, o aproximadament, vaja, el que està passant a dintre, no? Perfecte. Tanqueu els micros, sisplau, perquè no hi hagi acoplaments. Ja veieu que tenim dos Twitters i dos Facebooks. És a dir, aquí hi haurà una mica de diversitat de concreció. Va, perdoneu les bromes, però a veure si així podem fer una miqueta més amè. Escolteu, ara el repte és per vosaltres. La sessió es desenvoluparà en funció de la vostra actitud. És a dir, intentarem a veure que cada persona, quan faci la presentació, pugui condensar-la en 10 minuts de molt de contingut, però que sàpiga que pot arribar fins als 20 minuts, en funció de què? Si algú de la sala vol començar a participar, després d'aquesta primera condensació de 10 minuts pot agafar qui vulgui lliurement el micròfon, que serà repartit a les persones que ho demanin, jo ja us aniré veient, i podrà participar. Si això no funciona, el que farem serà l'estàndard, doncs una exposició, rere una altra exposició, la pausa, després dues exposicions més, i al final, qui cregui que també vol participar, ho pugui fer. Demostreu que no sou persones vergonyoses i, per tant, a veure si podem fer que hi hagi més dinamisme. Endavant, doncs escolta'm, comencem amb en Joan Abad i la seva aproximació.